si aquesta és la situació en la que es senten a gust, si aquesta és l'alternativa que creuen que pot solucionar alguna cosa, o si creuen que hi ha una sèrie de polítiques que s'han anat duent a terme que no volen que es repeteixin, si hi ha una sèrie de faltes de control en quant a situacions de corrupció, que crec que també n'haurem de parlar, que volen que es rectifiquin, i crec que és un moment en què, no sé si por, però hem d'insistir a la gent en que és molt important que prenguin la seva responsabilitat, que és seva, que és escollir els seus representants. No una feina, com ha dit, per Albert Rivera no és una feina i per tots els diputats no és una feina. Encara que cobrin d'això, és una responsabilitat de representació, d'escoltar el que diu la gent i portar-ho als governs. Jo crec que aquestes eleccions són molt importants, primer perquè, i sobretot dirigim als joves, qualsevol acció quotidiana que fan els joves al dia a dia depèn en molts casos de la política. I amb això vull entrar en la desafecció política en el sentit que cada cop menys joves van a votar. Doncs en el dia a dia els joves depenen en moltes decisions, en moltes accions que fan de la política. Que pugi l'IVA del 16 al 18% depèn d'una decisió política. Que pugi la T10 de metro un 10% aquest últim any depèn d'una decisió política. Que es faci una línia de metro, una altra, depèn d'una decisió política. Per tant, és molt important, i més en aquesta situació que estem vivint els joves, on la situació d'atur, com he dit abans, la situació d'emancipació, la situació de disposar d'oportunitats, de tenir una universitat a l'altura, de tenir una formació professional dignificada, és molt important. I en aquest sentit considero que és molt important donar el missatge als joves en el sentit de que han d'anar a votar, i evidentment el Partit Popular es presenta com el canvi real, com l'opció de treure el tripartit i d'altra banda d'impedir una majoria absoluta de CiU, que ens acostaria més a la independència, o d'un tripartit d'Artur Mas amb Joan Laporta o Joan Carretero. Des del meu punt de vista, i crec que aquí puc parlar en boca de la JNC, de Unió de Joves i de Convergència i Unió, aquestes no han de ser les eleccions de la por, han de ser les eleccions de la il·lusió, i més per una generació de gent jove. Però tots aquests discursos que he dit jo no s'han sentit ja abans de començar la precampanya, com aquell que diu? Sí, però jo crec que no som aquí per repetir els discursos que diuen altres. És a dir, jo crec que hem de donar un missatge a la gent jove que moltes vegades s'hagi sentit implicada en política o atreta o no, de dir, escolteu, hi ha l'oportunitat de que la vostra veu sigui decisiva. De fet, a Catalunya hi ha un terç gairebé de la població que som gent jove, això vol dir uns 2 milions i escaig de persones joves. Doncs avui tenim l'oportunitat de dir-los, ei, el vostre vot decidirà. I ha de ser un vot de l'il·lusió, no de la por. Escolta, en funció de l'opció que vosaltres trieu, tindrem un govern que portarà el país cap aquí o cap allà. O la poden tenir aquells que han tingut, diguem, responsabilitats de govern i que ara doncs veuen que això potser se'ls acaba perquè la gestió no ha estat a l'alçada de les expectatives dels ciutadans. Però jo crec que ha de ser la il·lusió. Perquè has parlat de resultats un parell de cops i m'ha anat saltant pel damunt, diguéssim, i estem tota l'estona fent referència als mals resultats d'aquest govern i d'aquests 7 anys de govern. Ospa, compte, Gerard, perquè nosaltres hem fet 7 anys de governs d'esquerres i, per començar, en aquest període ha estat el període en què els independentistes han crescut més. I sé que tu, a més, compartim aquesta ambició personal i col·lectiva i, per tant, jo només per això em sento orgullosa que Esquerra Republicana de Catalunya hagi forçat d'aquesta manera el govern. Però és que, a més, en aquests 7 anys hem fet polítiques tan ambicioses de caire social i nacional com la llei del cinema, que fins llavors no havíem vist. Estem a punt de desplegar l'única competència que no s'havia desplegat de l'Estatut del 79 amb la llei de joventut, vegueries, consultes, acollida, podríem seguir, pactes nacionals que són imprescindibles per l'avenç social i nacional d'aquest país. Amb tota la feina feta, com és que els resultats són tan poc encoratjadors? Perquè, diguem, les xifres d'atur juvenil, Sentim el Javier López, de fracàs escolar... Em sembla que la crisi... Un momentet, Gerard. Sí, jo crec que cal ser també novament rigorosos. I a més, amb això, és que els números són molt tossuts. I amb això no ens hi podem fer. O sigui, en aquest país, el 2003 es gastava per cada alumne universitari 3.000 i escaig euros. I ara es gasta 6.000 i escaig euros. I això és un esforç... Suposa en educació de la Generalitat ha crescut considerablement. A la despesa... No, un moment, deixa'm explicar el que vull dir. La despesa per alumne. Per exemple, en aquest govern, durant els darrers 4 anys, ha fet un acord d'ocupació juvenil on s'ha fet una despesa de 200 milions d'euros. 200 milions d'euros. El 2003... Mira, potser no és suficient, i evidentment que et dono la raó, que potser no és suficient i que s'haurà de fer més. Però el 2003 es va fer en aquest país també un acord d'ocupació juvenil amb 200.000 euros. Deixa'm acabar un moment. Jo crec que, escolta, com valora la gent el govern?
dilluns va haver-hi una enquesta al CEO, que aquí ningú va dir res, on li donava un aprovat just, 5,3 als ciutadans de Catalunya, un 5,3. Saps que no aprova cap o gairebé cap govern en tota Europa, donada la crisi econòmica que hi ha? Així que siguem una mica curosos en parlar sobre l'opinió que es té sobre el govern i l'opinió que es té sobre les polítiques públiques que s'han tirat cap endavant. I segur que no s'han fet coses que s'haurien d'haver fet, o segur que hi ha hagut errors. Però la gent valora i s'ha fet un treball ingent en aquest govern. Vostè que presumeix de despesa en educació, la despesa en educació del govern d'Espanya i de Catalunya, socialista, és del 4,5% del PIB. Gairebé la meitat dels principals països de l'OCDE, dels països del nostre entorn. Cap universitat catalana està entre les 200 primeres del món. I avui un 45% de llicenciats no poden treballar a Catalunya del que han estudiat. Aquesta és la política educativa, el fracàs educatiu del govern. Aquí ningú té una vareta màgica. El que cal veure és que en aquest país fa 30 anys teníem democràcia. En aquest país fa 20 anys, per exemple, no hi havia ni educació per tothom, ni sanitat universal. Si nosaltres a l'estat del benestar l'hem format nosaltres durant els darrers 30 anys. Per això acaben de fer la major tisorada social de la història. Un exemple més de benestar social. Janet Sanz. En relació a aquesta rigorositat, jo crec que tornant una mica també al fet de que els joves avui volem motivar-los, els i les joves, perquè vagin a participar i perquè tinguin aquesta il·lusió per participar en aquestes eleccions. Evidentment, aquest govern no ha pogut resoldre tots els problemes, menys quan aquests problemes són d'àmbit internacional. O sigui, és molt complicat. Però sí que tenim dades molt concretes, i jo poso un valor. En aquest país no hi havia política d'habitatge i des de fa 7 anys hi ha política d'habitatge perquè ja són públics. Hi ha 230.000 famílies estan rebent algun tipus d'ajut avui pel seu habitatge, ja siguin avals, ja siguin ajuts pel lloguer, ja siguin habitatges protegits. S'està fent una política. Ara bé, deixeu-me acabar, sisplau. Jo crec que és important que posem en valor quines són les nostres respostes com a joves a tota aquesta crisi que tenim al davant, perquè la pròpia crisi, la manca d'expectatives vitals i personals dels joves fan que la gent no tingui ganes de fer res. Aquesta és una manera d'estar que s'està estenent, que afecta a molta gent jove i que jo crec que nosaltres el que hem d'intentar, i tenim l'obligació, és d'intentar buscar respostes conjuntes i col·lectives amb uns valors determinats. José Antonio Coto parlava fa un moment i esmentava Laporta i Carretero. D'aquests dos noms propis en parlarem a la segona part del debat de l'Àgora, ara mateix en directe a TV3. Aquesta nit a l'Àgora, 1:15 de la matinada, amb les joventuts dels partits polítics a l'arc parlamentari. Les intencions de vot que marquen les enquestes que estan donant els diaris segur que també van perfilant les expectatives dels resultats que tenen a cada partit. Per això els proposo de fer un exercici, i és que ens diguin si firmarien o no els resultats que van obtenir ara fa 4 anys, el 2006. Recordem que dels 135 escons a l'arc parlamentari, per exemple, Convergència i Unió, començant per vostè, Gerard, tenen 48 diputats. Firmarien repetir aquests 48? No, sap greu, però en volem més. En volen més. més. Necessitem més per poder tirar endavant els canvis que Catalunya necessita. No firmarien els 48. El PSC, que en té 37, firmaria repetir els 37? No. Nosaltres el que volem és explicar el nostre projecte per Catalunya i construir una majoria social per liderar aquest país durant els propers 4 anys. Per res, signaria els 37. Esquerra Republicana, que en té 21, algunes enquestes de diaris els en donen fins a 15. Signen els 21? El nostre projecte polític és la independència, requereix una majoria social. Per tant, treballarem intensament perquè això sigui possible. No firma els 21, tampoc. Firmar la veu del poble de fa 4 anys no té sentit. Les eleccions és per tornar-la a donar i, per tant, que el poble parli. El Partit Popular, està clar que el poble parlarà en tots els casos. El Partit Popular té 14 diputats ara mateix. Sí, el Partit Popular vol créixer i també intentar ser decisius, intentar governar Catalunya, intentar portar el canvi real a Catalunya. Iniciativa per Catalunya Verds en té 12, tampoc els firma, pel que veig. No, també nosaltres, la veritat és que ens agradaria molt poder seguir creixent, Ja portem aquesta dinàmica d'ascens en els darrers comicis electorals i jo crec que pels resultats que ens donen les enquestes, que consolidem aquests bons resultats, pot ser que siguin encara millors, Ciutadans té 3 diputats, firma repetir-los? A veure si ho endevina.
El nostre objectiu, i creiem que ben assolible, és aconseguir grup propi, 5 diputats mínim, que és el que ens permetria tenir iniciativa legislativa i poder fer molta més feina per a millorar Catalunya. Abans parlaven de desafecció, d'abstenció alta, ara fa 4 anys va ser pràcticament d'un 44%. Què haurien de fer els polítics professionals, per dir-ho així, perquè la gent anés a votar més massivament? Perquè no es quedessin 2.300.000 persones a casa. La pregunta seria què haurien de fer tots, no només D'acord, què haurien de fer tots? Què haurien de fer tots. Jo crec que, mira, la política és un mirall de la resta de la societat, de les seves virtuts i dels seus defectes. Jo crec que de la societat, del seu conjunt, n'han de canviar moltes coses. I segur que també de la política, no? Però això és una cosa de tots, de ciutadans, de polítics, de mitjans de comunicació, de tothom que participa de la creació de l'opinió pública i de la construcció de la ciutadania. Amb tot, si poden perfilar més la pregunta que els faig és els polítics en què haurien de millorar perquè la gent no hi hagués tanta desafecció. Jo entenc que és una cosa de tots, Hi ha respostes molt concretes que a més les podem resumir en paraules. Transparència, per tant, tots els casos que s'han mediatitzat i que coneixem sobradament no ho faciliten. La participació electoral en fem referència cada 4 anys i de cop i volta cada 4 anys ens revolucionem i tots apareixem als mitjans de comunicació i de cop i volta tots tenim projectes polítics. No, la participació no és un objectiu, és el mitjà per aconseguir-lo. I, de fet, en les àrees on Esquerra ha estat al govern, tots els pactes nacionals, tots els processos participatius que s'han impulsat s'han fet així. És a dir, la ciutadania no ha d'anar a votar cada 4 anys, la ciutadania ha de poder dissenyar permanentment les polítiques del seu país. Jo estic d'acord amb el que comentava ara la Gemma, no? Jo crec que, per exemple, les iniciatives legislatives populars són un bon instrument que apropa la política a la gent, a la ciutadania en general, però també a la gent jove. Però jo també crec que de cara a la professionalització de la política, amb la que jo no estic gaire d'acord, però sí que hi ha determinades persones que fan de la política la seva professió, jo crec que hi ha pràctiques que cal reconduir, perquè una de les coses que més desmotiva a la gent, i en particular a la gent jove, són, per exemple, els casos de corrupció, no? Quan veiem que hi ha polítics que es queden diners públics per autofinançar-se o per autofinançar els seus partits polítics, doncs això encara allunya molt més a la ciutadania de la política. Jo comparteixo el que s'ha dit fins ara i també crec que a vegades, en molts casos, els debats són una mica allunyats, del que pensen els joves, del que pensa, bueno, en aquest cas, del que pensa la societat en general, i per tant jo crec que hem de fer debats més propers al dia a dia de les persones, que la política, el que he dit abans, gràcies a la política es poden canviar coses del dia a dia quotidià, com per exemple, doncs, el que he dit, no? que la T10 valgui un 10% menys, un 10% menys, que l'IVA passi al 18% i en moltes qüestions, no? I per tant, doncs, la política és necessària. Jo crec que s'ha de fer entendre aquest fet, no? Que votar, participar, ajuda a poder canviar les coses. Jo crec que hi ha 2 coses molt importants que s'han de fer, no que es poden fer, que s'han de fer en quant a la desafecció amb la política. La primera, evidentment, és donar més transparència, que en molts casos és algo fictici. Transparència, no només publicar tots els números, tots els diaris oficials, per exemple, es publiquen efectivament, no, explicar realment què és el que hi ha allí. Mecanismes de control que en molts casos fallen han de ser públics, han de ser transparents i han de ser molt més rigorosos, inclús externs en moltes ocasions, no dirigits o no controlats a través dels mateixos òrgans polítics que es procuren controlar. I la segona cosa que s'ha de fer, i que és molt important, tot això, tota aquesta participació, tots aquests canals, si s'obren, però la gent no els utilitza, no serveix de res. Per què no els utilitza? Hi ha una barrera, hi ha una separació. L'educació és molt important. Hi ha una manca molt, molt gran. No és un problema de Catalunya, és un problema de totes les democràcies occidentals. Hi ha una manca d'educació política molt important. La gent necessita, des de l'educació, que se'ls doni una formació que els animi a participar en una cosa que al final és el que influeix en les seves vides. En la transparència veig que hi ha unanimitat.